Per mi és important, és una mica la trajectòria, sempre dic el mateix. Més enllà dels títols, és estar molts anys una mica de primer jugant al Barça, que per mi ha estat el meu club de tota la vida i és un club d'elit, un club de referència, i hem estat una època que jo crec que en la qual guanyàvem títols i, per tant, és important. La veritat és que és una trajectòria que estic molt orgullós. Clar, sempre hi ha moments puntuals, quan guanyes algun títol, ja que tothom em recorda un triple que vam anotar a la final d'una Copa del Rei davant del Madrid, però sobretot destaquem la trajectòria d'un seguit de jugadors que en una època també determinada vam estar dalt de tot del bàsquet. L'esport escolar és fonamental. Jo vaig néixer a l'esport escolar. A la nostra època, que es fa ja molts anys, a mini i aquestes categories no existien els clubs federats. Fonamentalment, la base de l'esport eren les escoles. Està molt bé fomentar-ho perquè des de molt petits assumeixes, sobretot per mi, aquests esports d'equip col·lectius, tenen un seguit de valors que des de molt petit els vas fent teus. Jo crec que això forma part una mica després de la teva personalitat. Jo crec que és fonamental saber començar amb aquest esport escolar i començar ja des que els monitors, els entrenadors, puguin donar aquests valors a les nenes i nens que fan esport.